Molt honorable president de la Generalitat de Catalunya, president del grup de comunicació RBA, molt honorables senyors, autoritats, senyores i senyors. La proposta del catalanisme entenc que no és una proposta en contra de, sinó a favor de. Li pot resultar més difícil reunir el consens necessari, bàsic i imprescindible per incidir en la societat. Pot ser més complicat integrar-hi visions i sensibilitats diferents, però té l'avantatge d'oferir un projecte engrescador, de llarg recorregut, que implica aportar i desenvolupar el millor de les persones i de la societat i que busca una articulació prou equilibrada entre l'arrelament a la pròpia terra, a la pròpia llengua, a la pròpia societat i l'obertura al món, a la humanitat entera. En la línia que he anat exposant, estic convençut que el moment present, en el qual es respira tanta incertesa davant el futur i hi ha tanta recerca de raons per l'esperança, és molt important teixir capil·laritats entre les diverses formes que pren el catalanisme actual. Teixir aquestes capil·laritats que demanen confiança i diàleg ha de ser obra de tots, dels partits polítics, dels responsables de les institucions i de l'administració pública, dels agents socials i econòmics, dels mitjans de comunicació, de la societat civil a tots els seus nivells. Ens hi juguem el futur i no sé si ens queda massa temps per a posar-nos-hi activament si no volem que ja sigui massa tard. Si continuem aprenent, doncs, del llegat que ens han transmès els autors que han parlat del catalanisme i han reflexionat sobre els seus valors, podrem treure'n uns ensenyaments molt vàlids per al present i per al futur de Catalunya. Moltes gràcies. Senyor president de RBA, pare Abat, moltes gràcies per la seva intervenció. Senyores i senyors, autoritats, consellers, el catalanisme té un gran avantatge, que és que independentment del color polític, però també independentment de l'aspiració nacional de cadascú, pot arribar a ser un element comú que ens permeti identificar-nos amb quelcom positiu i que ens permeti simplement sentir-nos catalanistes. El catalanisme ha estat i és, i espero que serà, confio que serà, la gran força de modernització. Corrents culturals, creativitat, innovació, economia oberta, mentalitat oberta i al mateix temps un element comú, un denominador comú, la força catalanista. 150 anys d'història de catalanisme, transversal, polièdric, amb diferents visions, amb diferents sensibilitats, 150 anys no han portat mai cap altra llavor que la llavor dels valors positius, expressats en aquests elements d'integració, en aquests elements pacífics i en aquests elements democràtics. No estem en els anys tradicionals només de la construcció del no-res. Estem en un disseny nou que és intentar trobar per part del nostre país una manera de viure en positiu, precisament amb la llavor i amb la base i amb el sediment que significa 150 anys de catalanisme que afortunadament RBA ha tingut la bona iniciativa de poder posar en aquesta biblioteca. Moltíssimes gràcies per la vostra atenció.